L'Ajuntament de Vila-seca ha decidit suspendre totes les activitats culturals i esportives del municipi. Això inclou assajos, entrenaments i partits. Es tanca el Castell de Vila-seca amb la nova exposició de la Fundació Vila-cases, es cancel·len totes les classes del Conservatori i l'Escola Municipal de Música i també s'ha tancat la Biblioteca Pública, la Ludoteca Municipal i l'Espai Jove. També s'han clausurat tots els centres cívics del municipi i l'Espai de la Gent Gran Sant Esteve. El municipi també ha cancel·lat el Mercadet Ambulant i totes les activitats extraescolars. Si no es prenguessin aquestes mesures, podria tenir unes conseqüències que no estan calculades per ningú. Crec que és encertat, és una emergència sobrevinguda que ningú l'ha viscut abans, però crec que les reaccions que s'estan fent per part dels governs són les correctes i les administracions locals hem de seguir les directrius. Aquestes mesures s'allargaran de moment durant 15 dies, excepte el Castell de Vila-seca, que quedarà tancat al públic fins a nou avís.